consisteix en que mitjançant un dispositiu que pot ser o bé un ordinador, una tablet o un mòbil, et connectes amb un explorador a la nostra pàgina web i la nostra pàgina web, que és el client, es connecta en el servidor mitjançant un WebSocket, que és una tecnologia nova que és molt diferent, és bastant diferent de l'Ajax que avui dia es coneix i que permet un accés al servidor amb una resposta molt més ràpida. I aquestes són les tecnologies que hem implementat, que, si haguéssim de destacar alguna seria la principal, que és Node.js i Socket.io. Tenim dues projeccions perquè podeu veure que interactuant els dos usuaris es poden intercomunicar. Veiem que tenim aquí la llista de sales que són públiques i obertes, que podem veure, i a l'esquerra el nostre llistat de sales, on hi entra les sales de les que el nostre usuari n'és propietari i a baix les sales que alguna vegada ha visitat. Llavors jo puc crear una pissarra nova i automàticament ell també veu que he creat la pissarra. Si jo dibuixo, ell també veu el dibuix a l'instant i podem estar dibuixant els dos i podríem estar dibuixant ell en el dibuix de dalt i jo en el dibuix de baix, sense cap problema. Perquè podreu veure que una de les gràcies del nostre projecte és que tot es guarda i es pot tornar a fer servir. Llavors el xat segueix funcionant i ha guardat tot això a base de dades i els dibuixos també. La crearé i encara que jo l'obri, ell no la pot veure perquè és privada. Però això no m'impedeix invitar-lo a la sala. A mi no m'apareixerà la llista de sales públiques i encara que la intentés filtrar, no la trobaria. Jo vaig pensar que seria tot molt més senzill, que hi havia molta més feina, sobretot d'aprenentatge. Les hores d'investigació són les mateixes que les de programació. Era el codi lliure i tot, fins i tot lliure, perquè la gent pogués ampliar per una persona que no hagués tocat el projecte, segurament podria agafar el nostre codi i posar-li 4 botons per elegir els colors. Seria molt senzill perquè ja ho hem preparat orientat per això. Doncs molt bé, moltíssimes felicitats i endavant, a seguir treballant.